Aquest vídeo pretén ser una mica una distracció per tots aquests que esteu avorrits en quarantena i per això tinc aquesta caixa, vale? I bàsicament el vídeo serà descobrir què hi ha dins d'aquesta caixa. És un regal que em van fer les meves amigues pel meu aniversari, que va ser el gener. És el típic regal que et fa com cosa obrir-lo perquè és massa perfecte i massa cookie. Llavors aquesta caixa és del Lush, que no sé si coneixeu, és aquesta botiga que està com a totes les grans ciutats i venen un munt de sabons i productes cosmètics i higiene, i a més m'encanta entrar a aquestes botigues perquè fa molt bona olor. Quan obres aquí hi ha la cara de la que ha fet aquest paquet, que no sé fins a quin punt això sigui veritat perquè no hi ha manera de comprovar-ho, però bueno, Marijana, gràcies. Fa molt bona olor, o sigui, quan obres és superguai. Que es diu Karma Cream a les mans. Bueno, això és com... Yeah, un molt bon olor. S'ha de posar aigua, no? És que mai s'utilitza aquestes coses. Next one, pues, aquest sabó. No tinc informació d'aquest sabó. Que bon. Així de vista sembla un sabó de rentarroba, però no crec que ho sigui. Vale, que de bon olor, però... Hi ha dubtes del procediment, vale? Mira... Vale, pues... pues m'agrada. És com bastant gràfic, realment, però... No tinc ni idea de què és textura. I és com que... no sé, com si t'exfolies o alguna textura. Vale, poso un... I poso un nou. És que m'agraden aquests sabons, realment. Però no és molt... no és molt pràctic, però alhora t'estalvies plàstic. It's a wonderful world. M'encanten les descripcions perquè t'ho venen com si fos Willy Wonka. Magical Moringa. L'estona és super exòtic. La textura es veu com granulada. No sé si la pressió... No tinc ni idea de què és moringa. És una planta, o sigui, normal que no sàpiga que és moringa. No sé fins a quin punt això és bo si tens la pell greixosa o seca, o si fa alguna distinció. Crec que fas bona olor després. Espero que us hagi agradat. I... deixeu les vostres opinions als comentaris. Ja sabeu, poseu like, subscriviu-vos. Ciao. Gràcies.